Bon vespre. L'Assemblea de Docents convoca una jornada de vaga a Mallorca per dia 15 de setembre, el segon dia de classe. Els docents, que es troben reunits des de les 6 de l'hora baixa, han acordat també dur a terme una mobilització durant els primers dies de curs, segons ha informat l'agrupació a través del seu compte de Twitter. Més de 500 persones participen a l'assemblea que es du a terme a Porreres. Demanen al govern una reunió per negociar la retirada del TIL i canvis a les ràtios d'alumnes a les aules, a les plantilles del professorat i a la concessió de beques. Els acords que es prenguin avui s'hauran de ratificar després amb les assemblees de docents d'Eivissa i Menorca. És una de les notícies del dia, però n'hi ha més. Titulars. Un home de 71 anys es troba greu després de ser atropellat quan intentava creuar a peu la via de cintura de Palma. Sembla que sortia de l'hipòdrom de Son Pardo i ha intentat travessar la via de cintura en direcció al centre de Palma. Un cotxe s'ha topat amb ell, no ha pogut frenar i l'ha atropellat. L'home ha patit fractures a les quatre extremitats. Continua en estat crític la dona de 36 anys que ha quedat submergida durant 10 minuts boca avall després que el seu cotxe volcà dins una síquia del Parc Natural de Ses Salines. La dona ha estat traslladada a l'Hospital de Can Misses amb parada cardiorrespiratòria i ha hagut de ser reanimada. Són imatges de l'anomenada Operació Caribe, duta a terme al Llevant de Mallorca. L'operació ha permès desmantellar un grup organitzat que distribuïa droga a Calamilló i a Sa Coma de Sant Llorenç. S'han confiscat més de 179 grams de cocaïna i 12.000 euros en efectiu. Hi ha 4 persones detingudes. I això que veus és un analitzador de sang per estudiar mostres biològiques de possibles pacients amb ebola. Ha arribat a Son Espases i a d'altres hospitals de la península per tal de facilitar l'obtenció de resultats sense necessitat de sortir de l'habitació del malalt. El govern central planteja reduir el nombre de forats de 17.000 a 22. Ho ha confirmat avui la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santa Maria, després que hi ho avançés el ministre de Justícia. Sáenz de Santa Maria ha explicat que aquesta reforma obligaria a modificar la Constitució i els estatuts d'autonomia. I tot preparat a Pollença per a un Virrecrucis, que es preveu que sigui multitudinari. Estan totes les entrades venudes. El camp de futbol de Can Rapí, que acollirà demà una nova edició de la polèmica Festa de la Cervesa. La festa reunirà prop de 700 joves en una ruta de degustació que començarà a les 9 del matí i que durarà fins a les 6 del capvespre. El temps d'esports, bon vespre. El Partizan de Belgrat ha comunicat avui a hora baixa que el seu lateral esquerre, Nicola Gulán, ha rescindit el seu contracte per fitxar per al Mallorca. El club serbi ha fet l'anunci a través del seu portal web. Gulán té 25 anys i experiència a la primera divisió italiana. Un que arriba i un altre que pot partir. Avui el representant de Marco Asensio ha estat a Son Mos per comunicar a Dudu Awate que el futbolista vol partir al Barça. A tot això, la compra del club continua aturada. Avui encara no s'ha firmat l'acord definitiu entre Guate i Biel Cerdà. El Madrid, Xavi Alonso, s'ha acomiadat del club públicament i el Barça han presentat el brasiler Douglas. A la Vuelta, etapa accidentada amb moltes caigudes. Lluís Mas n'ha patit una, però ha pogut conservar el mallot de líder de la muntanya. Hoy con nosotros en este final de la carrera y con el último aplauso.